Quan vulgui. Molt bé, doncs moltes gràcies, Josep. Gràcies a la demarcació de Girona de Foc, a l'Escola SER, per organitzar aquesta jornada. Faig una breu intro. La jornada consta de 2 dies, la d'avui, del 25, i la del dia 2. La idea avui és fer una introducció i començar a parlar dels materials que volem que ens expliquin el full de ruta de descarbonització. Avui parlarem del ciment i el pròxim dia, el dia 2, parlarem de l'acer i de la ceràmica. Aquestes 2 jornades s'inscriuen dins d'un marc més general, que és el full de ruta propi d'AUS i del Col·legi d'Arquitectes sobre descarbonitzar l'arquitectura, és a dir, de començar a treballar per veure com el sector, i en aquest cas els arquitectes, poden col·laborar en aquest repte tan gran de descarbonitzar la societat d'aquí al 2050, que no és un repte senzill, és un repte complex. Jo crec que és important que ho tinguem clar, que és un repte complex i que et demanarà molt esforç i molta intel·ligència. Des d'AUS i el Col·legi, com us deia, dintre d'aquest full de ruta de descarbonització, doncs estem des de fent incidència política, treballant no només en l'àmbit català, sinó sobretot en l'àmbit espanyol, però també en l'àmbit europeu. Estem fent formació, com avui. Entenem que clarament el sector s'ha de transformar i, per tant, una part ve a través de la sensibilització i de la docència. Estem generant eines, no? Com uns documents que estan penjats a la web de Descarbonitzant l'Arquitectura, des de diferents àmbits: l'àmbit de la descarbonització del país, la descarbonització de la indústria, temes de salut, temes de materials que ja estan descarbonitzats i que, per tant, a través de veure com ho han fet al llarg de la història i en casos actuals, doncs veure que ja és viable edificar i construir de manera descarbonitzada. Per tant, tota una sèrie de línies estratègiques per poder arribar a aquest any de descarbonització total. Llavors, la sessió d'avui té 2 grans parts, com deia. Una primera part introductòria que la portarà l'Albert Cuchí. Albert Cuchí, la majoria de vosaltres ja el coneixeu, és arquitecte, doctor, professor de l'Escola d'Arquitectura de Sant Cugat i, bueno, doncs, des de fa molts anys que es dedica a la tasca que avui que ens explicarà, descarbonitzar l'arquitectura. Això, estarem al voltant d'uns 40-50 minuts, on ell ens farà una classe introductòria. A partir d'aquí generarem un debat al voltant del que ens ha explicat, farem una pausa d'uns 20-30 minuts màxim i entrarà la persona del gremi dels cimenters per explicar-nos primer quin és el full de ruta que estan plantejant ells i també finalment generar un debat interessant, sobretot parlant de com ens imaginem aquesta viabilitat en l'aplicació real d'aquest full de ruta, i entrarem també, si s'escau, en certes qüestions tècniques. Val? Doncs res més, agrair-vos molt que estigueu aquí. Aquesta serà una primera tongada, la que estem fent avui. La idea és, doncs, poquet a poquet anar-ho repetint en altres àmbits del col·legi. Doncs, Albert, quan vulguis. Moltes gràcies, Albert. A veure, igual m'estic una mica més del que ha dit l'Albert en aquesta primera, eh? O sigui, però bueno, no us espanteu. I ho faré probablement perquè la sessió d'avui, clar, veig a molts de vosaltres. Es veu la pantalla? Perdó. Suposo que m'esteu compartint pantalla, sí? Feu molt bona Sí, senyal, es sí? veu, es veu bé, es veu. Vale. Es veu, es veu aquí. Sobretot perquè, com ha dit molt bé l'Albert, el que volem fer és tota una tasca formativa, informativa, fins i tot, respecte a aquests temes. I, bueno, ja li comentava abans de connectar-nos amb l'Albert Sagrera com ahir, mirant, repassant coses, vaig trobar una cosa del Financial Times, un acudit d'aquell que es veia a les seus centrals dels terraplanistes dient, canvi climàtic? Què és això del canvi climàtic? No? Per tant, tractarem avui de començar i portar en aquesta sessió introductòria al centre de les nostres preocupacions. De fet, és marcar que ha de ser el centre de les nostres preocupacions la descarbonització dels materials,
i perquè ho és, i ho és des de una, des dels principis, no? De fet, tots coneixeu aquesta gràfica perquè no sé si vau veure una veritat, com es deia, inconvenient truth, una veritat incòmoda, es va traduir aquí la pel·lícula, de l'Al Gore. Algú la va veure? Sí? Vale. Sortien aquestes gràfiques, que eren gràfiques de l'IPCC, de primers de segle, que mostrava això, no? Mostrava l'evolució, la quantitat de diòxid de carboni que es troba dipositada a l'atmosfera en els últims 1.000 anys i la previsió del que passaria els pròxims 100 anys, no? Com veieu, des dels 280 parts per milió, bastant estable en aquesta era geològica nostra des d'alguns mil·lennis enrere, que és com apareix a l'esquerra l'any 1000, com es va mantenint més o menys estable, però a partir del 1800, i d'una manera més clara, a partir de mitjans del segle passat, comença a despegar, diguéssim. La revolució industrial, que suposa l'ús sistemàtic de combustibles fòssils, primer carbó, després també petroli, després també gas, ha generat una emissió continuada de gasos, diguéssim, de CO2 a l'atmosfera, que anirà augmentant. Algú sap? Mireu algú la TV3, perquè van informar la TV3, el temps informen de quines són les parts per milió. Que hi ha, algú em podria dir quina és, com estem actualment? Ningú? No, No. jo no. Bueno, perquè tu no mires TV3, que ets un No. descregut. Però, bueno, si no, si ho mireu, diguéssim, el rècord està ara aproximadament entre 427 i 428 parts per milió. Vol dir que dels 280 originals, doncs n'hem fet una bona pujada, no? I, de fet, el que marca aquí són les prediccions de com aquesta proporció de CO2 anirà augmentant en funció de que nosaltres continuem enviant diòxid de carboni a l'atmosfera. No? Són els diferents escenaris que contempla el panell intergovernamental del canvi climàtic i que, bueno, provoca aquest gas, com sabeu, el CO2 és un gas d'efecte hivernacle. Què vol dir això? Nosaltres cada dia tornem a l'espai la mateixa quantitat d'energia que rebem del Sol. Tota l'energia que rebem del Sol la retornem a l'espai. Si no fos així, no faríem més que incrementar la temperatura continuadament. D'una manera espantosa, i en una setmana estaríem tots fregits. Per tant, el que fem és la tornem a l'espai. El que passa és que la rebem a una temperatura de radiació de 6.000 graus Kelvin, que és aproximadament la temperatura de la superfície solar. Aquella temperatura, aquella radiació, la rebem a aquesta temperatura, escalfa la Terra, i la Terra la torna a emetre en forma de radiació. L'única manera de transmetre energia a través de l'espai és per radiació, no pot haver convecció perquè l'espai és buit, no pot haver transmissió perquè l'espai és buit, i per tant la Terra cada dia torna a l'espai la mateixa quantitat d'energia que rep per radiació. Què passa? Que en lloc de rebre-la a 6.000 graus Kelvin, la torna a uns 300 aproximadament. No? Clar, hi ha uns gasos a l'atmosfera, la Terra per sort per nosaltres té una atmosfera i aquesta atmosfera fa molts efectes, un dels quals és justament modular aquest retorn d'energia. Hi ha uns gasos que són com el CO2 o com l'aigua, el vapor d'aigua, transparents a la radiació amb una freqüència, la alta freqüència, quan es mou a 6.000 graus Kelvin, per tant és transparent, però no ho és a la radiació de 300, molt més, d'una longitud d'ona molt diferent, molt més llarga, als 300 graus Kelvin. I per tant és impermeable. Al ser impermeable, aquesta calor es va acumulant i el que fa és, a mesura que puja la temperatura, permet emetre més radiació cap enfora fins que s'arriba a l'equilibri. Per tant, en funció dels seus gasos d'efecte hivernacle, fa el mateix que fa el vidre. El vidre és translúcid a la radiació solar i, en canvi, no ho és a la radiació infraroja que després emeten els cossos calents a temperatures molt més baixes. Això és l'efecte hivernacle. Bueno, hi ha un equilibri, excepte que nosaltres anem afegint gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, que és el que estem fent, el que estem fent contínuament des de la revolució industrial. De fet, no és que n'emetem gaire, això és no sé si són milers de gigatones de CO2, que s'envien, fixeu-vos que els intercanvis naturals, per exemple, el que té l'oceà amb l'atmosfera, o el que té la vegetació a través de la fotosíntesi i la respiració de les plantes entre biosfera i atmosfera, o entre hidrosfera i atmosfera, en realitat són molt més grans que les que genera la humanitat, en part amb usos de la Terra, però també, per exemple, amb aquest el fossil fuel burning, cremar combustibles fòssils vol dir agafar carboni reduït que està en el reservori, com diu, geològic, que en realitat són les restes de vegetació en una època
és del Carbonífer, de l'època primària, no sé si en recordeu quan vau estudiar les eres geològiques, boscos immensos que van quedar i van submergir moltíssim carboni de l'aire. De fet, després va venir una època glacial enorme, perquè no hi havia carboni a la superfície, a l'atmosfera, i el que estem fent és el cas contrari. Anem llançant poc respecte als intercanvis que es generen de manera natural entre la biosfera i la hidrosfera, repeteixo, però continu. Els altres estan regulats per, diríem, servomecanismes que fan que, encara que aquests intercanvis siguin molt grossos, sempre resultin a mig termini, a curt, a mig termini, equilibrats. I, per tant, si per algun motiu es descontrolen, ràpidament aquests servomecanismes intervenen, no? És el que estem desbordant una mica ara amb el tema dels embornals de carboni, no? Que estan reaccionant aquests mecanismes, però en alguns casos, com el de l'oceà, ja s'estan saturant, diguéssim, estan deixant de funcionar. Això què implica? Pues la pujada de temperatura. Recordeu aquest altre gràfic que també va presentar, enfilant-se aquella escala, al Gore, com deia ell, el que anava a ser pròxim president dels Estats Units. I com veieu aquí, la temperatura puja en funció de la concentració de carboni. Evidentment, hi ha altres causes, però en aquest cas es veuria aquesta variació lligada. I bueno, respecte a la temperatura preindustrial, doncs hi ha diversos escenaris. Un és pujar 1,5 graus, és el mínim al qual podem arribar, 2 graus, o fins a 5 graus, 5 graus i mig, 6 graus d'augment de temperatura a finals del segle XXI en el que estem, no? Això de què depèn? Doncs això de la quantitat de CO2 que posem en l'aire. Els efectes d'aquest canvi de temperatura van ser avaluats també per l'IPCC, pel panel intergovernamental del canvi climàtic. Va fer aquest quadre. Aquest quadre és conegut perquè Nicholas Stern, un economista britànic, per instruccions de Tony Blair, us en recordo del primer ministre laborista Tony Blair, que, bueno, ja sabeu com són els britànics, va dir: això del canvi climàtic, a veure, mirem-ho d'una manera econòmica. Què ens costarà més? Lluitar contra el canvi climàtic i d'aturar-lo, o bé pagar les seves conseqüències, no? Llavors, aquest Nicholas Stern li va demanar que calculés quins serien aquests costos. Ho va fer aprofitant aquest quadre, que era el quadre que havia fet l'IPCC, què passaria en diferents vectors essencials: la disponibilitat d'aigua, la disponibilitat d'aliments, la salut, la disponibilitat de terra, afectacions al medi ambient, i després la cosa que els encanta als nord-americans a Hollywood per fer pel·lícules, que és canvis abruptes i a gran escala, no? Pel·lícules catastròfiques d'aquelles que de sobte gela tot el món. I com variaven en funció de que s'augmentés la temperatura 1 grau, 2 graus, 3 graus, 4 graus, 5 graus, o més de 5 graus, o sigui, els escenaris que s'estaven preveient al mateix IPCC. El color, quan més cap al vermell, passant pels grocs, per les carbasses, és danys més grans. Com veieu, per 1 grau hi ha algú que hi guanya i perd, no? Aquests colors blavosos, bueno, hi ha alguns que resulten perjudicials i altres que resulten beneficiats d'aquest canvi. Per exemple, primers del segle XX va dir que estaven fent un canvi climàtic, va ser un físic suec, Svante Arrhenius, que va dir: estem enviant CO2 a l'atmosfera, CO2 és un gas d'efecte hivernacle, canviarà el clima, el farà més calent. I dic: que bé, podré plantar les meves flors preferides al meu jardí, perquè era suec, no? El canvi climàtic ja li estava bé una mica per atemperar les cases seva, no? Per tant, hi ha qui guanya, qui perd. A partir dels 2 graus, tothom ja comença a perdre, 3, 4, i en realitat, a partir dels 4 o 5 graus ja no se sap el que passarà. I sempre que es trenquen molts d'aquests servomecanismes que dèiem, que regulen diferents elements dels sistemes geobioquímics, i per tant, bueno, són aproximacions. La qüestió és que Sir Nicholas Stern va arribar a la conclusió de que en qualsevol dels augments de temperatura, per qualsevol dels augments de temperatura, fins i tot els més baixos, els costos d'intervenir per aturar el canvi climàtic eren més baixos que els costos després que es necessitaven per adaptar-se en aquest canvi climàtic. I en qualsevol cas, no implicava que s'hagués d'aturar. Avui en dia, com sabeu, perquè ho reflexen els acords de París, que ja van ser prou definits, l'IPCC defensa que l'únic augment de temperatura suportable és d'un grau i mig. Perquè feu una idea, això diu aproximadament 450 parts per milió de CO2, entre 450 i 475. Us en recordeu quantes us he dit que eren avui? 427. Vale?
cada any aproximadament estem fent de 2 a 3 o més. O sigui, compteu el temps que tenim per parlar-ho. Perquè el que és important és pensar això. Quantes, aquests són els diferents escenaris, no? Quantes quantitats de CO2 i, per tant, quant canvi climàtic generarem? Si és 450, si són 550, si són 550, 750 o 1.000, temperatures de més de 6 graus, en realitat no depèn del que hem de fer. El que hem de fer en qualsevol cas és clar, deixar d'emetre diòxid de carboni a l'atmosfera i anar reduint progressivament fins a emetre només allò que els imbornals de CO2 siguin capaços d'emetre. I això ja ho deia en el 1995, que he posat aquestes gràfiques perquè això és una cosa que se sabia des de fa 30 anys. 30 anys. L'IPCC ja ho avisava. I fixeu-vos que l'escenari només depèn de quan arribem al pic d'emissions i comencem a baixar. Sigui l'escenari que sigui, ho hem de fer. La qüestió és quan més tardem, més diòxid de carboni deixarem a l'atmosfera i, per tant, més augment de temperatura o més canvi climàtic. Val? D'aquí la urgència és anar pels escenaris que són, òbviament, més baixos, més assequibles, més viables de poder fer. Bueno, això és de l'últim informe, per tant, ja és una cosa més sofisticada. Aquí teniu diverses trajectòries amb les quals està clar. És difícil perquè, per exemple, agafem les 470 que, o 75 que es permetrien, o 450, les que ens permetrien mantenir el grau i mig, no? Dintre del màxim de certesa. Això implicaria repartir la quantitat de carboni que podem deixar a l'aire. Bueno, com ho repartim? Una manera seria repartir-lo entre els... Bueno, quantes persones són en el món? Algú sap quantes persones són en el món ara? 8.000 i pico milions, algú pot mirar la xifra exacta, devem estar ja per 8.100, quasi 8.100 milions d'habitants, repartir i dir, bueno, quantes tones de CO2 ens queden per cap si no volem, si volem estabilitzar finalment l'atmosfera amb aquest contingut i repartir-les. I mirar anem fent la vida, perquè tenim un problema. Clar, perquè venen els xinos i diuen, escolta, vosaltres us heu desenvolupat industrialment a base d'emetre carboni a l'atmosfera. Per tant, ara repartirem el que quedem. No estem en les mateixes circumstàncies. Anglaterra porta des de 1730 emetent diòxid de carboni a l'atmosfera i massivament des de 1670 i des del segle XIX. El Britannia Rule the Waves ve justament d'això. Els països desenvolupats, els països de l'OCDE s'han desenvolupat justament emetent carboni. Per tant, diu, no, els xinos diuen, no, comptem-ho des de les 280 parts per milió. Repartim allò i mirem quan li queda, evidentment, Gran Bretanya en aquest sentit, i Estats Units, i els grans emissors haurien de tornar CO2, i si no l'haurien de recollir. No? Per tant, serà difícil de posar-se en una situació d'acord que ens permeti recollir això. Bé, això és el que diu l'IPCC, diu el que hi ha, i és interessant a la llegenda, diguéssim, la que diu Legend Emissions Contributions, en aquest gràfic, podeu veure sobretot perquè ho col·loca per sectors que emeten. No? El primer és l'AFOLU. L'AFOLU és l'ús del sol. Penseu que tenim una agricultura que bàsicament està sustentada sobre l'ús sistemàtic de combustibles fòssils. En aquest moment, cada caloria que mengem suposa més calories de combustibles fòssils ficats en la producció, gestió, transport i disposició d'aquest aliment i després gestió dels seus residus. Aquest model agrícola alimentari ha de canviar ràpidament, com veieu, perquè ha de passar a ser un dels factors principals, ha de passar a ser negatiu, a ser el contrari. El sol és un dels grans fixadors de diòxid de carboni, en aquest moment no ho és, i en canvi ho ha de ser en els sistemes d'agricultura tradicional, ho era, fixava CO2, i ara s'ha d'anar a agricultura ecològica que permeti produir sense destruir el sol i fixant aquest carboni en el sol, que com veieu, un cop estabilitzades les pràctiques, es manté constant. Després tenim els grans emissors, la indústria, el transport, els edificis i després la producció d'energia, que no és energia primària, per exemple, l'electricitat. Aquests són els grans productors. Ja veieu que la gràfica cau sobtadament, diguéssim, ha de caure. Teòricament, tots aquests escenaris impliquen que el 2050 hem de ser neutral emissions a nivell global, cosa que és bastant difícil. Alguns escenaris es porten cap a quasi el 2060. I aquí veieu que apareixen altres coses. Apareixen coses que són com negatives. Veieu aquest marronet que apareix quan la cosa ja baixa Bueno, doncs allò és el segrest i confinament de carboni mentre seguim utilitzant combustibles fòssils. Segrest i confinament de carboni que veurem que és una de les estratègies fonamentals. Què fem? Al cremar combustibles fòssils emetem aquest diòxid de carboni a l'aire i allà es queda.
Bueno, una de les solucions tecnològiques és, no, tornem a agafar aquest carboni just quan surt de la xemeneia, per dir-ho d'alguna manera, l'agafem i ja que l'hem tret d'un dipòsit geològic en forma de carbó, d'hidrat de carboni, el tornem a ficar en un... A vegades a les mateixes mines d'on ha sortit, i tornem a col·locar aquest carboni, ara ja oxidat, en un reservori geològic, de manera que no es posi en contacte amb l'atmosfera, de manera que ni a curt, ni a mitjà, ni a llarg termini torni a l'atmosfera. Es quedin allà. Per tant, és com segrestar i confinar, d'aquí el segrest de confinament de carboni, a través d'una metodologia industrial. Està desenvolupada bastant bé el segrest, o sigui, sistemes que, diguéssim, naturalment és un sistema end of pipe, o sigui, és a la xemeneia, diguéssim, que allà no es fan precipitar aquest carboni, i hi ha més problemes amb el que seria el confinament. De totes maneres, és una tecnologia que encara no està... En parlarem a bastament perquè veureu com la trajectòria de molts materials hi apareix, el CCS, i aquí hi figura. I després, un cop ja no fem servir combustibles fòssils perquè hem canviat a un altre model energètic, de renovables, etc., també el CCS i també utilitzar la biosfera com a màquina per fixar carboni, que és aquesta part més groga que apareix a sota de la folu un cop ja som negatius. Per tant, un element de canvi de model i després un element que permetrà rescatar carboni de, no sé com ho faran, però deixin permetrà rescatar carboni del. Això és tot el que hi ha posat. En realitat, a baix teniu les quatre trajectòries. La primera és la trajectòria clave, actual, fiable, que seria la que compliria París. Ja veieu que hi ha una caiguda brutal des del 2020. Perdó, en quin any estem? El 2024, no? Una caiguda molt forta, que després es va atemperant a mesura que cada vegada és més difícil reduir el carboni, que seria el natural, no al revés, i com van caient, bàsicament, totes aquestes demandes, com centre. I aquí no apareix el segrest de confinament de carboni, per exemple, es considera una tecnologia que, com no està desenvolupada, millor no hi confiem. No? I després, a partir d'aquí, tant l'escenari S1, S2 i S5, que són diferents escenaris que apareixen amb l'últim, el resum per policymakers, que va fer l'IPCC en el seu últim informe, escenaris, diguéssim, que s'hi van contemplant l'aparició més o menys progressiva d'aquests elements tecnològics que poden ajudar, de diferents, no només el segrest i confinament de carboni, que permeten fer-ho. Però la diferència, si us fixeu, és quant de ràpida i de peremptòria és la caiguda en tots els àmbits. I fixeu-vos que l'S5 continua pujant durant un temps, es manté bastant, bastant estable. Aquests són els escenaris de l'IPCC i es diu clarament que s'ha de complir, diu que el de 2 graus ja és massa costós, hauríem d'anar al de grau i mig. Quin paper té l'edificació com a activitat? Bueno, perdó, aquí ho veieu i apareixen, es veu el cursor, oi? Això són els Sí. edificis. Els edificis ja es veu que han de caure brutalment. De fet, el 2050 els edificis ja haurien de ser no emissors, diguéssim, o sigui, haurien de ser un element important i es confia en això. Ja veurem. Però ara per ara, en aquest moment, bé, el 2019, m'ha agafat el 2019 perquè tenim bastantes dades d'aquell any, homogènies, això és energia, però també en emissions ens interessa el de la dreta. Quina, en funció del total d'emissions que fa el conjunt de la humanitat anualment, quines són imputables i per què a l'edificació? Bé, en els edificis no residencials directes, o sigui, emissions que es produeixen en el propi edifici, perquè cremes gas, i llavors aquell gas que es crema allà directament al CO2, o cremes gasoil, o sigui, cremes un combustible fòssil en el mateix lloc, un 3% del global de les emissions són edificis no residencials, emissions directes, un 8% són indirectes als edificis no residencials, per exemple, perquè consumeixen energia elèctrica i aquesta energia elèctrica s'ha fabricat, per exemple, en carbó, o en bona part en carbó. I, per tant, associat a cada quilowatt-hora que utilitzen aquests edificis, hi ha unes emissions de CO2 en el lloc on es produeix aquesta energia elèctrica. No? Per tant, en el conjunt de les emissions globals de la humanitat, un 11% són degudes a l'ús d'energia en els edificis no residencials. Si anem als residencials, directes és un 6%, quan cremem gas a casa, quan engeguem la caldera de gas amb Naturgy alimentada per Naturgy per l'aigua calenta sanitària o per la calefacció, és un 6%.
i indirecta, degut, per tant, principalment a l'electrificació, un 11%. Per tant, un 17% seria un 11% pels edificis no residencials, és un 17% a nivell global en això. I aquí, que és la part que ens interessa, en els que ens anirem ficant a partir d'aquí, no? La indústria de construcció d'edificis, la indústria de fabricació dels materials i de posta en obra d'aquests materials, suposa el 10% de les emissions globals de gasos d'efecte hivernacle. Fixeu-vos que l'edificació és aproximadament un 37%, un 38%. La indústria de construcció, o sigui, la fabricació de materials, són de l'ordre d'un 10%. Que en realitat, i aquest és el meu criteri, és baix. Jo crec que tal com ho han comptat és pràcticament reduït. Però, diguéssim, una part, diguéssim, quasi una quarta part, més d'una quarta part de les emissions dels edificis respecte, són dedicades, o sigui, són produïdes per la fabricació d'aquests materials. Sí? Allà, al costat tenim l'energia, evidentment el mix energètic canviarà, canviarà l'eficiència energètica, després ho veurem, i per tant hi ha canvis, no? Quin paper tenen, no? Quins són els principals materials de construcció en el global de la societat? Bé, aquí els teniu, no és casualitat que parlem en aquestes jornades del ciment, de l'acer i de la ceràmica, també tenim previst parlar de l'alumini. Per què? Doncs pues fixeu-vos, el ciment, la fabricació de ciment, genera aproximadament el 7% de les emissions de la humanitat. O sigui, tot el ciment que es fabrica en el món suposa el 7% de les emissions. Si fos un país, estaria darrere dels Estats Units i Xina com a principal productor d'emissions. Evidentment, recordeu, els materials de construcció són un 10% del total, per tant, diries, no? Aquí si sumes ja et surt més, d'acord, però no tot el ciment que es fabrica va a edificació. Hi ha una part important del ciment que va dedicat doncs, a altres usos, sobretot a el que serien infraestructures, no? Els grans, un dels grans consumidors del ciment del món és les infraestructures. També l'acer, un material, i a més tots junts, el forn d'Ormat, un material molt utilitzat en la construcció, suposa el prop del 7%. Aquí el mateix, una bona part de l'acer es dedica a construcció, però també hi ha una bona part de la producció de l'acer que es dedica a altres utilitats. I, de fet, de nou, és un grandíssim emissor de diòxid de carboni en la seva fabricació. L'alumini, que també és molt intensiu energèticament, sobretot en la fase de separar l'alúmina, la bauxita, l'alúmina, de la resta de mineral, doncs ocupa aproximadament un 3%. És un material cada vegada més important, també amb usos en l'edificació, però també industrialment. I la ceràmica, per exemple, té a Europa, no ho tenim a nivell global, menys de l'1%, però també té un pes important. Bueno, per què tenen aquest pes? Primer, perquè són uns materials molt emprats, molt utilitzats, i després perquè en la seva fabricació treballen a altes temperatures. Aquí teniu el ciment a més de 1.400 graus, l'acer a més de 1.600, l'alumini a més de 1.000, la ceràmica avui en dia fins i tot més de 900 graus, que s'obtenen bàsicament en combustibles fòssils. Treballen bàsicament en combustibles fòssils, no? En el canvi cap a energies renovables veurem que tenen alguns problemes perquè bàsicament és també de potència, d'aconseguir la potència adequada per poder-ho fer. Aquí l'hidrogen, etc., altres energies secundàries poden tenir un rol. Ja ens ho comentaran. I després perquè en algun cas, com per exemple el del ciment, no només es generen emissions per l'ús de combustibles fòssils, sinó que també el procés genera emissions de diòxid de carboni. Per fer ciment, com sabeu, doncs es crema carbonat càlcic i roca, diguéssim, i es genera CO2 en aquesta combustió, calç lliure i CO2, i aquest CO2 acaba, de moment, a l'aire i, per tant, és un increment directe del CO2 a l'atmosfera, degut no ja a l'ús de combustibles fòssils, sinó a un procés químic que es dona al material, no? És cert que després aquest ciment, i això serà una discussió que probablement encetarem avui, aquest ciment es carbonata, no? O sigui, part d'aquest ciment recupera en contacte amb l'aire al llarg del temps, com és una calça hidràulica, en definitiva, recupera aquest CO2 i es torna a combinar i es torna a transformar en carbonat càlcic. Bueno, una de les discussions és quan, de quina manera, hi ha articles interessantíssims de veure què és el que s'ha de comptar, com s'ha de comptar, quan pot ser, i també com afecta el material, perquè una de les coses per les quals es pot fer formigó armat és perquè el formigó és un material bàsic i, per tant, protegeix l'acer de la corrosió fins que es carbonata. I a partir d'aquí el seu pH deixa de ser un pH bàsic i de protegir l'acer i es comencen a produir en funció de la seva exposició
processos de corrosió i, per tant, que afecten la durabilitat i la funcionalitat del propi material. Bé, tot això són discussions afinades a les quals espero que arribem més tard. I, bueno, baixem una mica a casa nostra, no? Vale, tot això és a nivell global, però quines són les principals emissions de CO2 dels materials d'un edifici de casa nostra, no? De la mateixa manera que fem pressupostos, no? Això és com es diu, manual de preus, partides de preus, el Boletín Económico de la Construcción, que té 1.000 anys, jo era petit, i ja existia el Boletín Económico de la Construcción i continua existint, vol dir que va recollint preus. Va, doncs, bueno, de la mateixa manera que podem dir quins costos en euros per metre quadrat, doncs podem també comparar quants quilos de CO2 per metre quadrat en els nostres edificis. Per no dir una quantitat fixa, d'estudis que ha fet Societat Orgànica, i per tant el meu segre aquí sí que podria obrir una finestra i començar a parlar tot el dia, hem vist això, no? Que tres materials, formigó, en realitat ciment, acer i ceràmica, tenen més del 50% del pes, bàsicament, de les emissions. Aquí teniu a l'esquerra un gràfic de pes de materials per edifici, en aquest cas un edifici plurifamiliar a Catalunya. És divertit, quant pesa un edifici per metre quadrat? Si arrenquem l'edifici, el pesem i després dividim per metres quadrats útils, quant pesen els edificis? Algú s'atreviria a fer una porra amb això? Bueno, doncs tindríem una sorpresa, perquè estan entre 2 tonelades i mitja, 3 tonelades, depenent de quantes plantes de pàrquing tingui a sota. O sigui, els edificis que fem no són en absolut lleugers, són molt intensius. Bàsicament, com veieu, a més, són àrids, o sigui, la meitat són àrids, són pedra, encara són de pedra, i si considerem que la ceràmica és una pedra artificial, com deien els clàssics, doncs ja ho veieu, el 77%, i si l'afegim al ciment, que acaba convertit també en pedra, doncs, bueno, ja veieu que és horrorós. Només estem fent edificis de pedra, com si fossin les piràmides. No? Després hi ha petites parts d'altres. Ara bé, com a les emissions, té que veure com veurem els processos de fabricació d'aquests materials, i per tant no són més intensius que l'energia que nosaltres, si calculem el pes en emissions, si mirem el percentatge de col·laboració, veieu que entre la ceràmica, l'alumini, l'acer i el ciment, doncs si sumem són 34, 55 i 20, 60, 64, un 64% aproximadament, 2/3, són aquests quatre materials que veiem al principi, no? El ciment, l'acer, l'alumini i la ceràmica. I per tant són els aliments, són els, perdó, els materials dels quals alimentem la nostra edificació i per tant dels que som dependents en quant a l'emissivitat dels nostres edificis. I per tant són claus la seva descarbonització per descarbonitzar els nostres Aquí jo edificis. volia afegir només, Albert, que és interessant també que hi haurà materials que en aquestes dues jornades no en parlarem directament perquè ens centrem com hem vist, amb els números anteriors, amb aquests que representen el 20% de les emissions mundials, però és interessant veure com, per exemple, tot el món de la petroquímica, no? Els plàstics i additius, etcètera, que en pes ni existeixen gairebé, en canvi amb altres impactes, eh? Aquí parlem de CO2, però podríem mirar d'altres impactes al territori, doncs passen a tenir un paper important, no? Perquè per unitat de pes doncs tenen una intensitat ambiental molt elevada, no? I per tant aquesta línia també com d'anar, que passa en altres àmbits, no? D'anar com redefinint el full de ruta o inclús la substitució d'elements basats en el petroli, ja no en en els elements que consumeixen per fabricar-se, sinó en la pròpia composició, doncs tindran també un paper important. Si miréssim la trajectòria de modernització dels materials de construcció que utilitzem en edificació, hi ha un augment considerable de l'embòdia d'energia, de la quantitat d'energia per cada quilo de material fabricat, diguéssim, són materials més sofisticats i, per tant, en processos més sofisticats, després ho veurem, i, per tant, cada vegada més intensitat energètica. I lligat a aquesta intensitat energètica, perquè la major part de l'energia que utilitzem són combustibles fòssils, a nivell de tota la humanitat, el 83% de l'energia primària que fem servir són combustibles fòssils. I fa 20 anys quina era? Era menys, era només el 80. O sigui, hem crescut en fonts renovables, però com cada vegada consumim més energia, finalment consumim molta més energia en proporció a l'energia no renovable encara, no? O sigui, el canvi és important. Doncs passa el mateix amb els materials, no? Cada vegada són més intensius en energia i, per tant, més intensius en emissió. Bé, però mirem-ho també això a nivell global, no? Mirem una mica cap endavant.
Mirem amb els reptes que hi ha. Això és un treball que va fer l'Agència Internacional de l'Energia, basat en diferents dades, en aquest cas de Nacions Unides sobre la població mundial, explicant quin és l'increment de la població mundial. Era un treball fet el 2013, per tant, marcava allò. Ja són 7.000 milions en 2011. Hem trigat poc més de 10 anys en arribar als 8.000 milions, si es veu l'acceleració. Llavors es planteja, bueno, quants milions serem al 2050? 6.500 milions, perdó, el 2100, 6.500 milions, si s'agafen els escenaris de baixa fertilitat, 17.000 milions el 2100 si agafem els d'alta fertilitat i 11.000 milions en 2100 si, bueno, si es va a un escenari intermig. És molt interessant veure com són aquests intermigs, aquests escenaris, perquè jo us ho recomano que visiteu la web de Nacions Unides en aquest sentit sobre la població, perquè és molt interessant. A fi de comptes, l'economia no deixa de ser demografia, com veurem ara, no? Perquè fixeu la gràfica de l'esquerra, no? Diu, del 2000 al 2005, al 2050, com evolucionarà la població, no? I aquests colors de les barres de dalt, veieu 2000, 2010, 2020, 2030, 2040, 2050, les barres de dalt són en verd els països de la OCDE, o sigui, els països rics, països com nosaltres, ja veieu que creixerem poquet, creixerem però poquet. Aquest globus que està al mig són els BRICS, Brasil, Rússia, Índia, Xina, Sud-àfrica, que són les que tindran un pes considerable en l'augment de l'economia global, i la resta són ROW, Rest of World, o sigui, el resta del món, no? Que com veieu fa una crescuda impressionant de població. I veieu l'altre, és aquest altre, que surt un carbassa i un carbassa més fosc, és quan és rural i quan és urbà. De fet, des del 2010, la proporció, diguéssim, la quantitat de gent rural romandrà estable. Tot el creixement mundial es produirà a ciutats. D'acord? O sigui, podria al camp, però migraran cap a ciutats. La població rural, si us fixeu, roman estable des del 2010, fins i tot baixant una mica, i serà urbana. I, per tant, els modus de consum de vida urbana, etc., seran aquests. Nosaltres vam fer un petit exercici, basant-nos en aquest quadre que veieu aquí, món, 2010, 2020, 2030, 2040, 2050, quin estoc residencial amb milions de metres quadrats hi ha al planeta i es preveu per cobrir les necessitats d'aquesta població en funció de la renda que tingui, que bueno, l'Agència Internacional de l'Energia és optimista, com creixerà l'estoc no residencial, quin estoc hi haurà, la part que s'enderrocarà i quan quedarà entre el 2010. I a partir d'aquí nosaltres hem fet això, una previsió de demanda d'habitabilitat i emissions associades. No? Ha sortit que aproximadament necessitarem, en el pitjor dels casos, 126.000 milions de metres quadrats entre 2010 i 2050. En aquests 40 anys es construiran 126.000 milions de metres quadrats d'habitatges i 25.000 milions de metres quadrats d'edificis de servei. Vale? Us quedeu amb els números al cap. Home, això és bona notícia, tenim negoci, no? El sector de la construcció. Bé, però tenim aquí associats una quantitat d'emissions en la fabricació de materials. Si les emissions de la fabricació de materials fossin les que són ara, les que tenim ara en l'actualitat, un edifici mig d'habitatge, penseu que no seran bàsicament en tot el món edificis plurifamiliars, sinó també hi ha molts edificis unifamiliars, etc., que tenen més materials per metre quadrat, compteu uns 700 quilos de CO2 equivalent per metre quadrat en la fabricació dels materials d'un habitatge promig. En edificis d'equipaments puja més, entre 800 i 1.000, depèn de quins equipaments siguin. I també cal considerar que hem de rehabilitar una part del parc, sobretot a països existents, a països de l'OCDE, que suposen, és menys intensiva, però encara ho és molt, 400 quilos de CO2 equivalent per metre quadrat. No? Si apliquem a l'obra nova residencial 700 quilos de CO2 metre quadrat, a l'edifici no residencial entre 800 i 1.000 i a la rehabilitació 400 quilos de CO2, això implica que construir aquests 126.000 metres quadrats de nous habitatges en tecnologies convencionals, les que tenim ara, suposaria 88 gigatonelades, milers de milions de tonelades de CO2 equivalent, i la construcció de 25.000 milions de metres quadrats d'edificis de serveis significarà de 22 gigatones de CO2 equivalent. Hauríem de sumar-li això a la rehabilitació, cosa que finalment acabaria suposant 104 gigatonelades de CO2 equivalent, perquè hem de rehabilitar moltíssimes altres coses per fer-lo eficient energèticament.
I això suposa un total de 214 gigatonelades de CO2 equivalents destinades a la fabricació dels materials per a la construcció i la rehabilitació d'edificis que demanarà el creixement poblacional. O sigui, hem projectat aquest creixement poblacional donant realitzament a les condicions que requeriran comptant l'actual tecnologia de materials. 214 gigatones de CO2 equivalent, comptant també la rehabilitació necessària del parc existent per fer-lo eficient energèticament, per disminuir en aquest sentit les emissions degudes a l'ús de l'edifici. El que surt és aquesta gràfica. Veieu, això és la trajectòria de mitigació compatible amb 1,5 graus centígrades. És aquesta la que diu l'IPCC. I això, 5, si us fixeu, són 5 per 40, són aquestes 200 tonelades, i els edificis es construeixen i rehabiliten amb un ritme homogeni. Seria això, el qual vol dir que simplement la fabricació de materials generaria totes les emissions que podem emetre al 2050 si hem d'aconseguir aquest escenari de 1,5. Per tant, perquè us doneu compte de la magnitud, no del que tenim ara, que és una part, 5 gigatonelades de 40, sinó el que gastaríem si féssim tota aquesta evolució. Per tant, necessitem un esforç molt gran de reducció en la fabricació de materials. És un dels problemes que tenim clars. Bé, com ens arriba? I perdona, Albert, jo aquí, amb aquesta diapositiva, no, només comentar que és típic, no, en la nostra feina com a assessoria a arquitectes o en debats més globals, és típic que tens com una doble mirada, no? Aquesta mirada més que podem parlar després en el debat que tinguem, eh? Et ve com una mirada més pessimista i aterradora, no? De dir, hòstia, com ho farem, no? Perquè realment aquesta gràfica és molt potent, no? És a dir, o ens posarem a actuar com a sector o el que deia l'Albert, no? Tot allò que podríem gastar el 2050 ja ens ho gastem nosaltres solets, amb el qual volia dir que els altres ho haurien d'haver fet molt bé, diguéssim, no? I té aquesta mirada com una mica més de distopia, no? Però a nosaltres, ja us dic, la feina del dia a dia, doncs, hi ha aquesta visió d'oportunitat, no? D'oportunitat positiva, de dir, bueno, pues, és que ho estem fent, estem tan malament que tenim com moltes opcions de poder-ho solucionar, i ja hi ha exemples, eh? I això no vol dir, com al principi deia, que és una situació complexa, que no és fàcil ni senzilla, però sí que dona com aquesta oportunitat, i amb oportunitat, per mi, seguidament ve l'optimisme de poder-hi col·laborar. Tant donar una decisió negativa com de donar-se compte que el model que tenim ara no se serveix pel futur, diguéssim. És un model que ha de canviar, no? Perquè ara mires l'altre gràfic i dius, no, només el 10% de les emissions globals són degudes a l'ús d'energia a els edificis, perdó, a la fabricació dels materials dels edificis. Però no és veritat, o sigui, el problema que tenim és, en realitat, bueno, que aquest model ha de canviar, que està canviant, eh? Ja, com veureu, ja hi ha directius que ens importen cap aquí. El tema és la velocitat del canvi. Després ho veurem una mica acoplat a casa nostra, perquè ens donem una mica farem aquest exercici una mica més, si voleu, realista i acoplat a les nostres necessitats, sobretot perquè veieu el lloc on estem, no? Estem una mena d'energy trap, estem una mena d'emissions trap, que ho llegirem a partir d'ara. Naturalment, com ha dit l'Albert, això és conscient, potser no amb aquests números, diguéssim, però la necessitat de canviar això és conscient. De fet, com ja sabeu, la Unió Europea té el projecte i el programa, la posta en marxa de programes per fer que Europa sigui neutral carbon el 2050, o sigui, que puguem arribar a aquesta fita. De fet, hi ha moltes directives que afecten a moltíssims sectors. Hi ha una directiva d'eficiència energètica genèrica, però després sabeu que tenim des de 2002 directives d'eficiència energètica en edificació. O sigui, que en concret treballen per aconseguir que el sector de l'edificació sigui neutral carbon, sigui energèticament eficient, sigui sostenible el 2050 des d'aquest punt de vista. El primer que va aparèixer és per marcar una mica la preocupació, perquè la directiva és una única directiva que va tenint successives edicions. I les successives edicions el que van fent és anar tancant, diguéssim, ajustant per aconseguir assolir els objectius del 2050. Per exemple, el 2002, fa 22 anys, sigui la primera, i les coses que fa són, bueno, tres coses, bàsicament. Una, la certificació energètica, llavors hi ha una cosa de les neveres i una cosa dels
dels frigorífics i les rentadores, etc. Després va ser dels cotxes i va arribar a l'edificació. Aquesta informació a l'usuari dels costos reals que significaria per l'ús de l'energia i, per tant, fomentar l'eficiència en funció d'això. I, per tant, des de llavors tenim la certificació energètica. També van declarar uns mínims d'eficiència energètica. Els edificis nous havien de tenir un mínim d'eficiència que, més enllà de la seva qualificació energètica, permetés, diguéssim, anar ajustant el consum d'energia. I després també ho feia obligatori la revisió dels sistemes tècnics que procuraven, diguéssim, que feien servir l'ús d'energia per aconseguir les condicions a l'interior. La directiva del 2010 va fer una apretada una mica. Bueno, la del 2002 va sortir a partir d'aquí, el codi tècnic va sortir el 2006, i per tant, el mínim d'eficiència energètica, la limitació a la demanda energètica va aparèixer per la transposició de la directiva 2002 dintre del nou codi tècnic. El codi tècnic, a partir de llavors, ha sigut qui ha transposat les coses que marquen les directives. La directiva del 2010 va treure una altra cosa. Que, no, on, fins on havia d'arribar aquesta eficiència energètica i s'havia de calcular en funció de la tipologia, en funció del clima, en funció de, i en funció del cost òptim, o sigui, d'arribar a que tota la inversió que es feia per eficiència energètica tingués retorns en forma de els beneficis, entre ells l'estalvi energètic, que genera aquest cost òptim. Per tant, una girada i també la definició de l'edifici de consum d'energia quasi nul, el New Zero Energy Building, l'edifici de consum quasi nul del nostre codi tècnic, no? Per anar-lo implantant progressivament, per fer que els edificis, en el seu ús, els edificis nous en el seu ús, no generessin emissions per tant, siguin molt eficients en el consum d'energia. El 2012 es van donar compte d'una cosa, clar, ja podien anar fent tots els edificis nous molt eficients i que consumissin energia renovable i, per tant, no fessin emissions, que finalment tot el parc edificat que teníem seguia consumint gas, seguia consumint gas natural, petroli en forma combustibles líquids o gasos liquats del petroli, en definitiva, i fins i tot alguns continuaven fent carbó. Per tant, va obligar a una estratègia de renovació del parc existent, a que els països presentessin estratègies de com renovarien tot el parc per tal de que el 2050 també fossin altament eficients. De fet, la directiva 2018, 6 anys després, va ser per accelerar aquesta renovació, no? I ara tenim la directiva de 2024. La directiva 2024 es va aprovar ara aquest any i va sortir podríem dir, el butlletí oficial de la Unió Europea, crec que és el maig. Per tant, tenim 2 anys ara per transposar-ho, el maig del 2026. Sí, 2026 ha d'estar transposada la directiva i, per tant, dintre de l'ordenament jurídic, incloses les seves prescripcions, fa moltes coses. Primera, anuncia clarament que el parc ha de ser zero emissions en 2050 i, per tant, defineix, fa una primera definició de lo que és l'edifici zero emissions i obliga a cada país membre a definir-ho en el seu àmbit local. També, per aconseguir-ho, que tots els edificis existents al 2050 hauran de ser edificis zero emissions i, per tant, com fer-ho, com fer aquesta renovació en profunditat. Fa més coses, normes mínimes d'eficiència energètica, nova certificació energètica, el pla de renovació, passaport, una sèrie d'eines, però també treu una nova, que és el potencial d'escalfament global. El potencial d'escalfament global és una eina nova que apareix a l'article 7 i fa una definició a l'annex 3, que és càlcul de potencial de calentament global a lo largo del ciclo de vida de los edificios nuevos, el PCG, a lo largo del ciclo de vida total, se comunica como un indicador numérico de cada etapa del ciclo de vida expresado en kilos de CO2 equivalente por metro cuadrado de superficie útil calculado a lo largo de un periodo de estudio de referencia de 50 años. Vol dir, ja no és quilos de CO2, perdó, quilos, sí, quilos de CO2 emitit per l'ús d'energia durant l'ús de l'edifici, sinó que això s'agafa a totes les etapes del cicle de vida i obliga a calcular tot el carboni que s'ha emès per construir, fer funcionar, remodelar i finalment retornar al medi els recursos amb els que aquest edifici s'havia construït. Per tant, calcular totes aquestes emissions i calcular aquest indicador. Aquest indicador l'haurem de calcular per tots els edificis el 2030.
Però difícil, em sembla que és una partida de 15.000 metres quadrats, una xifra així, potser estic equivocat ara, si tu de memòria, el 2028. Però tots els edificis, tots els projectes, haurem de fer aquest càlcul pel 2030. No les com fem ara, les emissions de CO2 durant l'ús de l'edifici, sinó també de les altres fases del cicle de vida. Això és important perquè ara al principi serà dir quantes són, però la següent part és determinar benchmark, marques de referència, i a partir d'aquí anar limitant de manera que el 2050 tot el cicle de vida de l'edifici sigui zero carboni. Si hi ha països que aquestes benchmark ja les han posat França, Suècia, Dinamarca, i ja estan treballant amb reduccions d'aquestes emissions. Per tant, hi ha països que ja ho estan fent, que van endavant. Són els conillets d'Índies, no? És curiós, la gràcia, permeteu-me que tregui això, perquè nosaltres el 2007 ja vam fer un informe pel llavors Ministeri de Vivienda perquè s'havia de fer el compliment del protocol de Kyoto. No sé si us en recordeu, del protocol de Kyoto, tot això era el petitets encara. I vam fer aquest càlcul, que era, bueno, com veieu aquí, això són gigagrams. Això és les emissions en l'ús de l'edifici, les que ara regula, per dir-ho d'alguna manera, el codi tècnic, però vam afegir també la fabricació dels materials dels edificis. En un moment, fixeu-vos que era el boom, no? Des del 97 fins al 2007 va ser el boom de materials, i vam calcular el total de sector d'edificació en aquell moment, no? Una mica això, que ja els hi vam presentar al Ministeri doncs fa 17 anys, ara és el que recull la normativa. Recull la directiva i que es transposarà. O sigui, el Ministeri ja ha informat al Ministeri de Vivienda i Agenda Urbana, que és els senyors del Codi Tècnic, els que tenen el Codi Tècnic, ja han fet públic que el potencial d'escalfament global, potencial de calentament global, apareixerà en la modificació del Codi Tècnic de 2025, o sigui, de l'any que ve, s'inclourà, i s'inclourà en un paquet nou, el HSO, que es dirà sostenibilitat. I això és important. Això és important, perquè ara, de moment, entrarà el potencial d'escalfament global, però serà la pauta a partir de la qual entraran tota la resta d'impactes ambientals que genera la fabricació, la construcció, l'ús i l'abatiment d'un edifici. Un d'ells és el potencial d'escalfament global, un d'ells és el canvi climàtic, però no és l'únic. La Unió Europea té una sèrie d'indicadors reconeguts i el que s'haurà de fer és informar sobre l'edifici que estem projectant, construint i fent servir, quines són els impactes que genera. El primer de tot que hi entrarà en normativa, aquest, el potencial d'escalfament global. Els quilos de CO2 equivalent que s'emeten al llarg de la vida d'un metre quadrat de l'edifici. Això implica entrar en una altra visió. Entrar en l'edifici, considerar-lo, l'habitabilitat que dona l'edifici, tots els impactes que genera. És entrar en el cicle de vida. Jo no sé si això ho coneixeu, això és una mica el quadre que determina el que se'n diu les fases del cicle de vida de qualsevol producte, en aquest cas d'un edifici i en aquest cas referit al carboni embegut, referit al carboni embegut. Però això ho podríem fer respecte a la acidificació, respecte a la pèrdua de biodiversitat, respecte a l'eutrofització de les aigües, en definitiva per qualsevol dels impactes, no? Es defineixen les fases, no? Per exemple, la producció del material i en aquest cas el subministre, el transport, la manufactura, la construcció, el transport dels materials des de la porta de la fàbrica fins a l'obra, el que pugui succeir durant la construcció i instal·lació, les emissions degudes a l'ús d'energia o que generin, després les que es produeixen durant l'ús, que són d'obres, d'ús, de manteniment, de reparació, de reemplaçament, de rehabilitació, també el carboni operacional, aquest que comptem ara en el DB, d'estalvi d'energia, l'ECE, o sigui, aquestes les consumo d'energia de fuentes no renovables i, per tant, té associades unes emissions de CO2. Aquestes són les que calculem ara. Haurem de calcular totes aquestes. Al final de la vida, la de construcció, el transport, els processos de reposició, i si té segona vida, segona vida. No? Aquestes són les fases de l'anàlisi de cicle de vida. I el que haurem de fer ara, quan fem el projecte, la construcció i l'ús d'un edifici, és justament regular totes aquestes fases, calcular el carboni que això implica i després tota la resta d'impactes i finalment, el 2050 haurem d'aconseguir que tot això sigui zero emissions. I per tant, un edifici que ja passarà ara zero emissions, els edificis nous seran zero emissions, haurem de rehabilitar els edificis existents perquè també ho siguin i, a més, haurem d'utilitzar materials descarbonitzats.
Si mirem avui en dia, bueno, on són les emissions? Aquí tenim un gràfic amb el temps, les emissions de carboni que teniu al llarg del cicle de vida, aquí les totals, no? Aproximadament el 50% amb els edificis és en les fases operacionals del B6 al B7, i l'embodied, que és aquest que tenen a la fase de fabricació, aquest que es produeix abans de que construïm l'edifici, suposa actualment el 30%. Per tant, hi ha una banda, anem fent el màxim possible d'eficient aquesta part dels edificis, però també s'ha d'anar fent aquestes parts eficients, i això té a veure amb aquests processos de construcció, evidentment de rehabilitació i fases de demolició, no? Aquesta altra meitat que té a veure amb la gestió dels materials. Bueno, simplement perquè es feu una idea de lo que és una anàlisi de cicle de vida, sense que haurem d'entrar, tot això gràcies a Déu, com veurem, ens ho donen fet, però això és els passos de l'anàlisi de cicle de vida d'una roseta de PVC, de clorur de polivinil, de les que posem de paviment, no? Com aquelles rosetes que abans hi havia al metro. No? Doncs aquí està tots els passos necessaris per a la seva fabricació. No? La producció de petroli o la producció de gas, perquè es pot fer des dels dos punts de vista, perquè el primer producte que s'obté és l'etilè. No? Bé, l'exploració i l'extracció ja genera residus a l'aigua, a l'aire, al sol, i cada un d'aquests residus que s'aboquen suposa impactes ambientals. I, per tant, es mira quins són aquests residus i cada residu d'aquest, en aquestes proporcions, quant impacte ambiental genera. De cada una de les fases de producció diferents que té un determinat material. No? Amb l'etilè, que també la seva síntesi genera emissions a l'aire, al terra i a l'aigua, i amb l'àcid acètic es produeix acetat de vinil, i amb el clor surt de la sal, que es pot obtenir per precipitació, en aquest cas la sal marina, aquesta és de les típiques salines de mar, el seu impacte és pràcticament nul, però si el fem per electròlisi ja tenim l'impacte, lògicament, de l'energia que utilitzem, o productes, la clorina, clor de vinil i policlor de vinil. Naturalment, tots els plastificants, estabilitzants i coestabilitzants que també provenen o sigui, des de que surten de la terra fins que arriben a la fàbrica, quins processos hi ha, i per tant un anàlisi sistemàtic dels impactes ambientals que genera fins aconseguir l'element de paviment de clorur de vinil. No? A partir d'aquí, com es col·loquen, els acabats que se li donen, la instal·lació, el manteniment, la demolició, la deposició, o sigui, tots els punts de cicle de vida. M'agraden aquestes imatges que es veuen una mica així perquè provenen d'una guia de recursos ambientals de l'American Institute of Architects, diguéssim, del Col·legi Americà, per dir-ho, nord-americà d'arquitectes, per fer una simplificació, i fixeu-vos la data. Informava d'això el 1996. Fa quasi 30 anys. Per tant, tot aquest món de l'anàlisi de cicle de vida, referit als productes de la construcció, serà un món que està apareixent a les nostres vides, no? I, naturalment, tota aquesta informació que recull de cada material es sintetitza a la que se'n diuen les declaracions ambientals de productes de la construcció. Aquí teniu una imatge d'un dels programes que fa DAPS, que és la del Col·legi de Preparadors, Arquitectes Tècnics i Enginyers de l'Edificació de Barcelona. N'hi ha molts, l'Aritec també fa DAPS, i hi ha, en definitiva, molta gent que fa aquest tipus de processos d'anàlisi en el qual, finalment, per cada producte acaba havent-hi una fulla en la qual hi ha, justament, la valoració dels seus impactes. Entre ells, les emissions de diòxid de carboni equivalents, o sigui, per tant, el que seria l'impacte a l'atmosfera, al canvi climàtic. Bé, tornem a la pregunta que abans comentàvem amb l'Albert. Arribem a temps, ja ara ho mirarem una mica a escala nostra, diguéssim. Baixarem, ja que hem tret l'aplicació de les directives i el codi tècnic aquí, ho apliquem i ho farem seguint un treball molt, molt divertit, perquè a més ho han fet per diversos llocs. Europa, un projecte europeu que ha portat GBC Espanya, el Green Building Council d'aquí, que ha fet un full de ruta de la descarbonització, de l'edificació en tot el cicle de vida. Fixeu-vos que el que apareix en aquest dibuix és una mica el quadre que us he explicat abans. Ells fan un anàlisi a partir d'un instrument, l'únic instrument estratègic que té en aquest moment el govern espanyol. Ara haurà de fer un altre, que és el Plan Nacional de Rehabilitació, que substitueix això. Des de la directiva del 2014, des de la directiva de la versió que es va publicar el 2014,
Bueno, és obligatòria fer aquesta estratègia a llarg plaç per a la rehabilitació energètica en el sector de l'edificació, per aconseguir que els edificis es vagin transformant en edificis d'alta eficiència energètica, i finalment ara ja de zero emissions, no? I és aquesta estratègia, i és interessant aquesta estratègia perquè és l'única que té visió a 2050 i diu a 2050 quants edificis nous hi hauran, quants edificis s'hauran de rehabilitar, etcètera, etcètera, per aconseguir a veure si arribem a la estabilització, perdó, al neutral carbon el 2050. De fet, aquesta és una gràfica en la qual en aquell moment hi ha 25 milions, perdó, en aquell moment, el 2021, quan es va publicar l'ERC, hi havia 25 milions d'habitatges, estem parlant aquí d'habitatges, a Espanya, dels quals aproximadament uns 18 milions eren habitatges principals, vol dir que hi resideix una llar, la resta són segones residències o vivendes buides. I llavors, d'aquest paquet d'habitatges principals, hi ha uns quants que es rehabilitaran, uns quants sistemàticament, i uns altres que se'ls canviaran simplement els equips, o sigui, es canviaran les calderes per renovables, etc. O sigui, unes es treballarà la pell i les altres es treballarà només els equipaments. Aquí teniu l'evolució dels canvis d'equips, de les vivendes rehabilitades i fins i tot les vivendes de nova construcció que hi hauran en aquest període, que serien aquestes d'aquí. Per tant, planteja, i això és interessant, una trajectòria del sector que arribaria, com ja veieu, als 28 milions d'habitatges al 2050, molts d'ells nous, molts d'ells rehabilitats, i altres als quals se'ls han canviat els equips per fer-los més eficients. Bé, el que han fet GBC va ser això. Va dir, mira, doncs anem a mirar, això és la gràfica, però mirant ara no tant quan hi ha, sinó les emissions anuals de carboni operatiu, o sigui, durant l'ús d'habitatge. Bueno, ara tenim unes 40 milions de tonelades de CO2 a l'any, teníem el 2021, i bueno, doncs fixeu-vos, això són les vivendes secundàries de nova construcció, que ja seran eficients, perquè obligarà el Codi Tècnic que siguin eficients. Les vivendes secundàries existents, bueno, que aquestes no es rehabilitaran i, per tant, tenen un consum elevat. Els habitatges de nova construcció, que és aquest d'aquí més petit, aquest també és molt baix, perquè, òbviament, també són edificis d'alta eficiència. Això són les vivendes principals a les que només es canvien els equips, i com canvien els equips són cada vegada més eficients i, a més, aniran amb energia més renovable. I aquí tenim l'últim paquet, que són els habitatges principals que es rehabiliten, no? Que es van fent més eficients i, a més, doncs, clar, es van canviant també cap a l'electricitat i, per tant, redueixen les seves emissions. De forma que, previsiblement, doncs, es mouríem algo menys del 80% de les emissions que estaríem fent el 2021. Quan ens faltaria una miqueta, no arribaríem a ser neutral carbon si seguim el que diu l'ARS, però ens hi acostumem prou, hi ha una reducció del 78% de les emissions. Anem seguint? El problema és aquest. Aquestes són les emissions degudes a la fabricació dels materials. Les habitatges secundaris de nova construcció, que són aquests d'aquí, els habitatges secundaris existents, que es refan i es van arreglant, les vivendes principals de nova construcció, perdó, que és aquest d'aquí, les vivendes principals amb canvi d'ús i les rehabilitades, perquè les rehabilitades també tenen una, com hem vist, una utilització de materials. Amb la qual cosa resulta que de les emissions actuals del sector, per fer tot això, haurem augmentat un 87% les emissions de gasos d'efecte hivernacle degut a la fabricació de materials si no fem canvis amb el model. De fet, fixeu-vos, aquesta gràfica que sembla la bandera d'Ucrània és molt clara. El groc és el carbó operatiu, és el carboni degut a l'ús d'energia durant la fase d'ús. Aquí teniu el de la vivenda existent, aquí més d'allò és la vivenda nova, que òbviament és molt eficient. Aquí teniu el carboni operatiu, perdó, el carboni embegut degut a la rehabilitació de l'habitatge existent, i el carboni embegut degut a la fabricació dels materials per l'habitatge nou. Com veieu, això redueix aquella reducció del 78% a una reducció només del 51% quan mirem el pressupost de carboni total. I a més, fixeu-vos, de ser aquí
doncs apenes 8 sobre 48, una sisena part, les emissions degudes a la fabricació dels materials, aquí degut a la reducció, però que aquesta reducció ha generat la demanda d'emissions en la fabricació dels materials, aquí el gran problema són els materials, la fabricació dels materials. Vol dir que ens allunyem de la descarbonització per culpa de del carboni ficat aquí. De fet, el que va fer un altre escenari, aquest era l'escenari business as usual, amb les mesures que estaven implementades en aquest moment, també de reducció d'energia en d'emissions en la fabricació dels materials. I aquest és una mica un escenari que GBC li va dir del sector, parlant amb constructors, amb fabricants, etcètera, etcètera, d'ítems que es podien arribar més enllà del que estrictament demanava l'ERS i de la normativa actual. O sigui, coses que podrien ser immediatament assimilables, no? O que es podrien implementar dintre d'un cost raonable. Evidentment, hi ha una reducció del 65%, però es veu que continuen sent els materials l'element, tot i que s'ha rebaixat bastant, l'element clau en aquí. Però és més, això és l'escenari tendencial, o sigui, la quantitat d'emissions que deixarem en l'aire d'aquí al 2050, i al 2050 encara no haurem sigut neutral carbon, però bueno, estarem a prop, diguéssim, 1.200 milions de tonelades de CO2 pel sector de l'edificació en Espanya, quasi 500 milions de tonelades en la fabricació dels materials, 700 en l'ús de l'edifici. Aquest és l'escenari del sector, aquest altre alternatiu, que baixa a pràcticament 1.000 milions de tonelades, 424 en fabricació de materials, s'apura més amb el rendiment, però és que aquests dos escenaris, si féssim aquest càlcul que us dèiem, de, bueno, quan els hi correspon a Espanya, si quedem a 1,5 graus i per tant amb una quantitat de carboni de 470 posem parts per milió en l'atmosfera, fins arribant allà quanta quantitat de carboni podem posar, quantes milions de tonelades i quantes ens corresponen als espanyols com a tal i quantes dels espanyols en proporció li correspondria al sector de l'edificació. Aquest és, per l'escenari, traduït això, evidentment són escenaris utòpics, ideals, però bé, que marquen allà on hauríem d'arribar. Aquest que veieu és el que ens podríem gastar en fabricació de materials i el que ens podríem gastar en emissions degudes a l'ús de l'edifici. Ja veieu que aquests són els més elàstics, aquest és el més inelàstic, ja l'hem apretat, aquest l'hem apretat poc, i aquest és si complíssim 1,5 graus, que és l'acord de París, que és un esforç molt bèstia. De fet, GBC va fer un escenari que tractava d'acostar-se cap aquí, un escenari, ja veieu, de reduccions molt importants, a base de reduccions molt sistemàtiques i buscant les millors pràctiques possibles en tots els casos, sobretot en el tema dels materials. En l'altre, fixeu-vos que és relativament quasi fàcil arribar a la descarbonització el 2050, es pot reduir un 90%, però ja veieu, esforços molt grans en tots els camps, però sobretot en el de fabricació dels materials, que és on hi ha més marge per poder-ho fer. Tot i així, aquest escenari, que suposaria una apretada bastant, bastant grossa, ens deixaria aquí. És aquest escenari. O sigui, ens deixa a prop de l'escenari de 2 graus. I, per tant, és l'escenari que ells proposen. Diu, havíem d'arribar, aquest seria el nostre objectiu, arribar a ser pràcticament ja zero carboni el 2050, però, a més, complir com a mínim amb l'escenari de 2 graus. Encara que l'escenari pel que cal lluitar, i hem tornat a haver articles, no l'hem d'oblidar, és aquest. Aquest és l'escenari veritable al que hauríem d'arribar, en el qual estem, malauradament, massa a prop. Però després vam fer un exercici molt interessant, que jo crec que és el que val la pena veure i veure fins a quin punt és crític el que hem de fer. Si hem de complir, si hem de complir aquests escenaris i, per tant, tenim limitat aquesta quantitat de CO2, nosaltres el que podem veure és això. Aquests tres escenaris de lo que hi ha. En funció de com, de la velocitat de descarbonització dels materials, quants habitatges podem fer? M'explico? Si tenim taxat d'aquí al 2050 la quantitat de carboni que podem emetre a l'atmosfera, quan més ràpid es descarbonitzin els materials, més ràpid disposarem de CO2 per construir edificis nous. Més edificis nous podrem fer i més podrem rehabilitar perquè tenim, diguéssim, més materials per poder-ho fer, s'entén, no? Clar, en un primer escenari, que seria el business usual, descarbonització lenta de los materiales, que suposaria reduccions del 20% al 2030, si us plau, guardeu aquestes xifres al cap, 20% al 2030, 52% al 2050, velocitat lenta, és una mica el business as usual,
En realitat, només ens queda carboni per construir 300.000 habitatges. L'ARC proposa que se'n construeixin pràcticament 5 milions d'habitatges per cobrir la demanda social. Vale? Per tant, si volem complir amb el nivell de descarbonització, per complir els acords mínims que garanteixin que, com diu l'IPCC, un futur segur, una atmosfera segura, això ens implica reduir la quantitat d'habitatges que podem fer. Per tant, la descarbonització dels materials està relacionada amb tot allò que podem fer. A la hipòtesi Building Life, ells suposaven una descarbonització del 30% a 2030 i de quasi el 75% a 2050. D'acord? Per tant, un nivell fort del 30% d'aquí 6 anys, és que dit així sona molt fort, eh? I 75% d'aquí 25 anys. I de fet, l'única hipòtesi que permet assumir els 5 milions d'habitatges i la rehabilitació del parc existent que proposa l'ARS, per tant, donar satisfacció al dret de l'habitatge i fer els edificis existents, implicaria que hem de reduir més de la meitat de les emissions dels materials per poder-ho fer el 2030 i pràcticament el 100% neutral carbon al 2050. Aquest escenari és el que ens permetria elaborar això. Per tant, és central. Si volem complir els objectius de descarbonització dels 2 graus, que és on està Europa, és central la descarbonització de materials perquè, si aquest és el límit, ens obliga, ens modula allò que podem fer amb aquests materials. Espero que s'entengui aquest punt. Per tant, la descarbonització dels materials és un element clau, no ja en la descarbonització del sector, sinó en la capacitat del sector de produir l'allotjament, l'habitatge socialment necessari. Per tant, és un element clau. Us recomano aquest estudi de Building Life, el podeu entrar per CBC, ja el trobareu, us ho podeu descarregar, perquè és molt interessant tota aquesta sèrie d'estudis. Clar, avui mirem el ciment. Clar, tots els fabricants de materials tenen, perquè l'han de tenir a escala europea, perquè s'han de descarbonitzar el 2050, tenen la seva trajectòria. De fet, aquest curs el que està fet és per que ens expliquin i poder discutir, debatre una mica el que són les estratègies que tenen els diferents materials per descarbonitzar-se, per arribar al 2050 a ser materials zero emissions, 98% zero emissions, no? O sigui, com ho poden fer, com ho pensen fer, no? Quins plans tenen, i també, no només això, sinó com estaran el 2030, no? O sigui, aquestes etapes intermitges, i a través de quins processos, i aquests processos a qui implica, no? Per exemple, avui ens explicaran una cosa similar a això, si no això exactament, doncs la carbonatació, que és recollir de nou, o sigui, recordeu que us he dit que es produeix CO2 per la combustió del carbonat càlcic, de les calisses, per fer el clínquer, bueno, per fer la... I, bueno, doncs diu, aquest part d'aquest CO2 es recarbonata, les pròpies estructures l'acaben absorbint, no? Doncs, bueno, doncs aquí pensem que recuperaran un 9%. Hi ha una part que diu que la millora d'eficiència energètica de les construccions, però, bueno, no si és imputable. Després, la reducció de ciment en el formigó i un transport que no sigui, que no utilitzi combustibles fòssils. Després, evidentment, les millores en la fabricació del ciment i, com veieu, 2/3 se'n van al clínquer, a la fabricació de l'ànima del ciment Portland, que és el clínquer, no? Hi ha millores que ara comentarem i ens explicaran. Fixeu-vos, molt important, la captura, almacenament i usos de CO2, o sigui, el segrest de confinament de carboni, és menys 272, o sigui, és aproximadament la meitat d'aquests 65, per tant, és 1/3. O sigui, confien que 1/3 de la reducció d'emissions té que veure amb el segrest de confinament de carboni. De fet, hi ha aquest estudi que jo recomano, molt Making Concrete Change, publicat fa ja 6 anys, d'un informe del Chatham House sobre justament el sector del formigó i del ciment. Ara s'ha fet un anàlisi bastant interessant, i aquí veieu les trajectòries que veuen de com reduir les emissions directes de CO2, milers de tonelades de CO2 a l'any. I ja veieu com, diguéssim, per aconseguir, aquí hi ha els 3 escenaris, el de 2S i el de 2S sostenible, diguéssim, el que compliria per sota dels 2 graus. I ja veieu que pràcticament hi ha molts canvis aquí, canvis de combustible, canvis de la gestió de quantitat de clínquer dintre del ciment, etc etc.
Però al final, de nou, si hi hagués confinament de carboni, que és aquesta d'aquí, és el bàsic. I tot aquest d'aquí ja és nous ciments, ja són canvis, i bàsicament també el desenvolupament sistemàtic del gest de confinament de carboni. No? Clar, nosaltres necessitem conèixer aquestes trajectòries, necessitem saber com pensen descarbonitzar-se els materials, com s'estan descarbonitzant, quines trajectòries tenen, per entendre primer quines limitacions això ens farà en la producció d'arquitectura dintre d'un marc d'emissions assumible, no? I també, jo diria, per creure'ns-ho. Necessitem que els fabricants ens facin trajectòries creïbles perquè puguem utilitzar materials que sabem que s'estan acostant a la descarbonització. Si no, si estem comprant i utilitzant materials que no s'acosten a la descarbonització, el que estarem és finançant la no descarbonització del sector. Per tant, nosaltres, que som proveïdors, diguéssim, som prescriptors, hem d'estar ben al tanto i dissenyar, començar a dissenyar amb aquestes informacions per tal de fer una construcció descarbonitzada. De fet, l'únic que es pot salvar d'aquest quadre que hem vist del Building Life, de la quantitat que podem fer, és utilitzar ja materials descarbonitzats, utilitzar ja materials de molt baix contingut o nul contingut en carboni i, per tant, suplir aquesta manca de velocitat en les trajectòries de descarbonització dels materials convencionals. No? Per tant, aquest és un joc en el que estem col·locats per demanda, diguéssim. Clar, ells, tots els fabricants de materials de construcció, com sectors industrials, han d'afrontar la descarbonització. Què passa? Que a l'entrar aquest factor que entra a través de la directiva i ara a través del codi tècnic, del càlcul del carboni del cicle de vida de l'edifici, el que fan, a més, és que aquest carboni passa a ser un element de competitivitat en el mercat, perquè nosaltres ens veiem obligats a reduir la quantitat de carboni que el cicle de vida del nostre edifici demani. I, per tant, això farà que, a part del que hagin de fer per reduir-se el 2050, es veuran impedits perquè el sector els demanarà materials descarbonitzats el més possible. I quan un material es descarbonitzi més que un altre, serà més utilitzat que un altre. I, per tant, entrarà dintre d'aquesta fase de mercats. Per a indústria no és fàcil. La major part dels materials que veurem són materials que s'han treballat a base de millorar les seves qualitats cada vegada amb més injeccions de combustibles fòssils, d'energia i bàsicament de combustibles fòssils. I jo crec que en realitat és tasca de tot el sector que realment aconseguim tenir una bona panòplia de materials descarbonitzats al 2050 i d'activar per poder fer això, per evitar que d'alguna manera el sector de l'edificació i en concret el sector de la fabricació de materials impedeixi arribar a la descarbonització al 2050. Sí, m'heu seguit? Sí, no sé la resta ara que opinin. Jo, la veritat, com deies, doncs, o sigui, ja hem sentit altres vegades, no?, temes que han anat sortint, però a mi m'ajuda moltíssim poder-li dedicar doncs, una horeta i mitja a tenir aquesta visió, sobretot, dels temes importants i de forma ordenada, no?, com que em resitua, no, cada vegada i em fa repensar una mica el meu dia a Per dia. cosa, perquè la major part dels que estan avui enganxats en aquesta reunió, tot això ja els hi sona, diguéssim, ja s'ho saben, no? I d'alguna manera no deixa de ser un recordatori. Però clar, hem de pensar que el coneixement d'aquest tema dintre de la professió, dintre del col·lectiu dels arquitectes, és molt baix. Quan els diguin això, no, quilos de CO2 per metro quadrat i en un període de 50 anys d'amortització, en un període de 50 anys, els sonarà com la primera vegada que els hi van dir quants quilowatts hora metro quadrat d'energia primària no renovable. No? O sigui, coses que venen del país dels marcians. I, en canvi, val la pena que tinguin un coneixement el més, diguéssim, arraigat possible. Després baixa coses molt tècniques, no? Però que tinguin de quina és la necessitat, per què s'introdueix això i per què el nostre rol és important l'edificació dintre de les emissions de CO2 globals, i ho és en particular a casa nostra, no? I com hem de canviar i fins a quin punt i què és el que estan fent els materials. Jo crec que forma part del nostre negociat, diguéssim. I clar, igual que hem après a poc a poc a construir amb energia, projectar amb energia, doncs haurem de projectar també
amb emissions considerant també els materials, no? I en realitat tot el reste de cicle de vida. Sí. Molt bé, si voleu, ens queden 20, 30 minutets a tot estirar de fer una mica de col·loqui. A mi en particular m'agradaria saber una mica aquests temes, com us ressonen i sobretot també com us ressonen en la vostra pràctica quotidiana de fer arquitectura, no? No us conec a totes les que esteu aquí, alguns sí, altres no, però, per exemple, hi ha el Ramon i la Bec, no? Que els conec personalment i que porten un despatx d'arquitectura i no sé, amb confiança, que són poquets, no sé si, Ramon, Bec, voldríeu comentar una mica doncs, respecte a aquesta xerrada, no? I una mica la incorporació de l'impacte ambiental dels materials en els vostres projectes, com us està canviant, no? O, bueno, canviant o reordenant o... Hola, bon dia. Soc en Ramon, eh? No sé si em veieu ara. Sí, et Sí veiem o no? bé. Vale, perfecte. No, gràcies, gràcies per la xerrada, Albert i Alberts. Veure, sí, evidentment sí que ens afecta i estem interessats i estem obligats. A més, ens interessa i ens agrada incorporar-ho cada vegada més. Com sap, de fet, amb el tema del formigó, Albert, hi estem treballant i tenim a la vista un possible projecte d'un bloc que per temes de pressupost ha de ser en formigó, que no hauria de ser, i per tant estem intentant reduir en la mesura possible l'impacte d'aquesta estructura de formigó o reconsiderar la funcionalitat d'aquesta estructura i optimitzar-la al màxim possible, no? En el nostre cas, el problema estat d'habitatge social és sempre el pressupost. Ara mateix sembla que tota la indústria, totes les companyies estan interessades en compartir els coneixements i l'estat de la qüestió dels seus moviments cap a la baixada de l'impacte del seu producte, però desconeixem una mica quin serà el preu i com podem fer-ho compatible amb les exigències importants de preu metro quadrat de nova construcció, no? En tot cas, i no és per fer la pilota, etcètera, és fonamental la recerca que es fa des de la universitat, gràcies, i que existeixi gent i empreses cooperatives com la vostra societat orgànica per assistir-nos, perquè realment és una qüestió força tècnica i que requereix de muntar equips multidisciplinars i amb una intensitat important arribar a fer alguna cosa possible pel camí, no? I en aquest sentit, bueno, us necessitem i us molestem i us molestarem més. I amb ganes de veure com ens sortim. Sabem que la fusta és un bon material, no únic, però un bon material per reduir la petjada de carboni durant el cicle de vida de l'edifici. El repte també, efectivament, és una mica en el formigó, no? A veure com som capaços d'incorporar-lo i de projectar, fent que això hi col·labori, no sigui un impediment. No ho sé. Quasi que tot la pregunta a tu. Ens en sortirem? Jo, com deia, està per canviar l'adjectiu de complicat a complex, és a dir, està clar que afecta a la societat en general, ja no el sector de l'arquitectura, és un problema sociopolític i econòmic fonamental aquest, no? És a dir, el problema que ens trobem en el dia a dia és que, per una banda, com tu deies, doncs, treballem en projectes ja siguin de l'àmbit públic o privat, però hi ha també promotors privats que ens hi hem trobat també que apreten molt amb el PEM, no? Llavors, hi ha una problemàtica del preu, perquè el preu no reflecteix l'impacte ambiental encara a dia d'avui, per això comento que és un problema socioeconòmic i cultural, perquè el gran problema és que no, diguéssim, l'impacte ambiental del ciment o del formigó no està reflectit en el seu preu. I per tant, doncs, té un preu competitiu, no competitiu, sinó molt competitiu. I a més té una... Ja gairebé ha esdevingut, no? Sempre diferenciem entre materials tradicionals o tècniques tradicionals i convencionals. El formigó és un material molt modern, però que si ens ho mirem amb una escala de 100 anys, fa molts anys que ja està dintre nostre, no? Per tant, el tema econòmic és fonamental. És veritat que si volem complir, si ens creiem que hem de complir aquests escenaris, aquests nous formigons que estan sortint hauran de canviar.
No? Haurem de canviar el seu preu, haurem de canviar la manera de com ens han explicat i n'hem après, etc. Ara mateix estem en un moment en què s'està intentant al màxim que aquests formigons o ciments de baix impacte o de baixa penjada no impliquin canvis substancials, no? En tots els nivells, en el nivell del disseny, en el nivell normatiu i en el nivell econòmic, no? I hem vist que podem utilitzar alguns formigons que ja estan disponibles comercialment, però que impliquen impactes econòmics entre el 5 i el 10% de les partides del formigó, amb uns estalvis pues, que es van del 30 al 50% respecte a un formigó convencional. No? I, en principi, el càlcul no canvia, l'aposta en obres tampoc. Aquesta és una primera fase, no? De comencem a salvar els mobles sense canviar de forma global el sector. Però, clar, passarem a una altra fase, que és quan veiem que això no acaba, és a dir, esgota aquesta primera fase, començaran a entrar altres solucions que ja no podrem estar amb aquest augment del 5 o el 10% del PEM, no? Ai, perdó, de les partides de formigó, amb la qual cosa potser altres materials ja descarbonitzats com la fusta, doncs començaran a ser més competitius. Una respecte a això, una idea boja, no sé si ho hem parlat una vegada, Albert, o no, però ha sortit també a l'exposició al principi el tema dels romans, no? I del formigó de calç, la compressió, eliminar armadures, etc. També amb els romans, amb els ciments no fets amb pozzolanes. I ara aquests dos formigons amb escòries de la indústria metal·lúrgica o fangs, o etc. No? Com additius per aglomerants, diguéssim, alternatius a la fabricació del poble. Pregunta boja. Fa 4 dies teníem el director general de Vivienda i etc. i Mobilitat, etc. visitant el desastre de la Gomera i les erupcions volcàniques, que és el que va donar el ciment Portland als romans, no? fa 2.000 anys. És possible pensar, també és finit i és un mentrestant, no és el futur. No? Es pot utilitzar aquests materials com a aglomerants del formigó alternatius al Portland? Doncs jo no en tinc ni idea. No sé si l'Albert té més informació al respecte. És a dir, la indústria del ciment, sobretot, però de la construcció en general, sempre han tingut grans sumideros de residus, eh? Tant per cremar, no sé si us recordeu de les vaques boges que van a parar a centrals de ciment, o als pneumàtics, o altres tipus de residus. Clar, en el moment en què entres en la teva base industrial depèn d'un residu, com podrien ser les escòries del forn, doncs tens una limitació, no? Que és que depens d'un tercer que gasti molt perquè tu tinguis residus. Llavors, clar, el problema és que si l'acer també gasta molt, doncs també estarà emetent CO2. No? Llavors és un peix que es mossega la cua. Com a solució directa, immediata, pot ser interessant. Com a solució definitiva, ho veig més difícil. No sé si l'Albert té resposta respecte a aquest tema d'utilitzar els sobrants de les erupcions volcàniques. Bueno, a fi de compte, Roma la van excavar per treure la pozzolana de sota, o sigui que ja era això, d'agafar les... Bueno, de fet, el que eren les calç hidràuliques naturals, que tota la vida s'hi va fer. De fet, el formigó Portland és un invent relativament modern, no? De mitjans del segle passat. Jo crec que el problema no és... com tu has comentat, la dificultat d'anar generant versions del ciment Portland, versions cada vegada amb menys emissions, que cada vegada sortiran més cars. No sé, ara ho dic aquí, però no sé on ho vaig llegir, ho haig de mirar. Algú feia l'apunt de que el ciment descarbonitzat suposaria aproximadament el doble de preu, com a mínim, el doble de preu del preu actual, el qual és posar una commodity perquè ho és ara molt més cara, no? De fet, bueno, el problema no és només l'edificació, és que hem parlat de l'edificació, però és que també la demanda d'organització i, per tant, d'infraestructures i tal és molt gran. O sigui, hem fet el càlcul de l'edificació, però és que hi ha una demanda i tot això és també el ciment, no? O sigui, el problema és l'increment. Això ho veurem amb tots els materials com dels problemes, fins i tot aquells que poden acabar reciclant tot, el problema serà l'increment de la demanda, no? I, per tant, a partir d'aquí, com es nodreix? I sobretot això, o sigui, que nosaltres competim amb el ciment amb molts altres sectors, diguem, en aquest cas el cas de les infraestructures, ja dic, ports, autopistes, canalitzacions, etc.
que suposen demandes de ciment molt grans i això és una de les principals barreres a cobrir. Respecte al preu, jo quan es parla de preu sempre dic el mateix. Clar, en realitat les externalitats i les emissions i els impactes ambientals són externalitats de costos. És que no es paga el que val. No es paga. Hi ha algú que paga després el problema que generen les emissions de diòxid de carboni, no? I clar, que justament amb l'habitatge social són els primers que haurien de pagar, diguéssim, des de l'administració pública, que s'hauria de pagar justament el treballar amb materials descarbonitzats. Per què? Perquè si no, el que estàs fent és que els costos d'aquell habitatge els paga un altre lloc i en un altre moment, no? És una externalització d'aquestes despeses, clar. Així jo també faig habitatge, diguéssim, a la seva de fer-ho. Una mica la internalització de costos que suposa la descarbonització dels materials tracta d'això, d'integrar quin és el cost real d'aquests materials si no han de causar impacte, no? I per tant fer també, diguem-ho així, una construcció justa, una construcció digna. A fi de comptes, l'article de la Constitució parla d'un habitatge digne i adequat, no? Doncs digne també vol dir això, que no faci pagar altres els costos de la seva construcció, que és un dels problemes que tenim ara en quasi tot. Però sí, evidentment és una batalla llarga. També ens hem acostumat, o sigui, ho fem de formigó tot. Ara ho fem de formigó tot, és una cosa increïble. Per què? Perquè és un material barat i després també perquè tots tenim, a tots ens ensenyen a les escoles, diguéssim, un dels problemes que tenen els nous ciments és que en molts casos l'operativa, tant de disseny com de posta en obra i tal, no és la mateixa. Llavors se n'adonen que el ciment hi ha uns costos que no paga, que és l'entrenament brutal de tots els tècnics, caps d'obra, etc etc etc, en fer servir el seu material, no? A fer que el seu material funcioni. En el moment que s'ha de canviar aquest ciment per un altre ciment, tot aquest coneixement s'ha de refer. Qui ho pagarà, aquest coneixement que s'ha de refer? D'alguna forma, tots aquests exàmens d'estructures que fèiem quan fèiem la carrera, que ens agradaven tant, de dissenyar la secció de formigó armat, de no sé què, d'un pòrtic, de tot allò, diguéssim, és part dels costos del ciment que s'han externalitzat en forma de coneixement que tenen operatius, que tenen els tècnics que estan aquí. Els canvis amb aquestes modalitats, si suposen, com deia l'Albert, canvis amb aquesta funcionalitat, són costosos. Són costosos. I qui els pagarà? L'indústria del ciment. Es paga i qui es pagui són costos de transacció d'aquests nous ciments, no? Que tenen, la veritat és que tenen alguns d'ells moltes possibilitats i molt d'interès. Però no és el material universal que estem fent servir ara sistemàticament, que és el formigó de ciment Portland. Què més? Alguna... Bueno, això ja són coses del debat posterior amb el... Amb els cimenters. Bueno, ni tan sols d'avui, sinó de molts debats que haurem de fer amb ells, no? I que els hem de recolzar, eh? Perquè... Més dubtes, comentaris... Mira, jo si ningú fa cap altre comentari també en faré un. Vosaltres que coneixeu més bé com funcionen les coses a nivell europeu, creieu que està en risc totes aquestes normes que fins ara s'han anat consolidant amb el canvi d'escenari polític? Ah, vols dir la nova directiva, aquesta que ens obligarà a calcular? No, no, a que les dretes van guanyant pes, no només a Europa, sinó al món. I si creieu que això pot tenir un impacte o si ja està suficientment consolidat, ja hi ha una convicció suficientment sòlida com perquè es pugui seguir defensant tot el que hem anat aprenent i guanyant en aquest temps. A veure, si vols et contesto amb una bueno, una resposta que vaig donant sovint. A veure, el canvi cap a una economia verda, diguéssim, en el cas europeu, és una estratègia de competitivitat, val? No és només una cosa que bonic és el món verd, etc etc, que també és cert i que afegirem tot, sinó és una estratègia de competitivitat davant de l'economia nord-americana, ara també la xinesa, diguéssim, aquest fet de dir, no, l'economia nord-americana és molt densa de recursos materials per unitat de producte. La Xina va una mica en aquest canvi també de recursos i l'europea va ser en el seu moment un canvi de model de dir, no, el que hem d'anar és l'eficiència de recursos. Fins i tot, en algun moment, això només ha passat amb la matriculació dels vehicles, deien que deixarien d'haver impostos sobre el valor afegit,
que deien és una autèntica borrada fer un impost sobre la riquesa, com deien, sinó sobre els recursos que t'havies utilitzat i no havies tornat a deixar en aquest sentit, o sigui, com un impost bàsicament d'endreça o de deixar d'eficiència, no? De manera que si tu fossis un tremendament eficient, quasi no pagaries impostos perquè estaries produint els béns a un preu just, no? Això no ha anat cap aquí, però evidentment ara hi ha molts interessos, a més ara estem en un moment de canvi important i ara estan sortint, o sigui, els alemanys van fer trampes amb els cotxes, ara això s'està gravant, però te'n recordo que el Volkswagen amb les emissions del cotxe i tal van fer trampes, dient que emetien menys del que emetien, o sigui, ara hi ha molts sectors que troben amenaçada, diguéssim, segurament perquè no han donat la resposta adequada i per tant això trigarà a imposar-se, diguéssim, no? I segurament els terminis del 2050, bueno, no ho sé jo, si es compliran o no. Però a la llarga, entre qui entra per retardar, etcètera, etcètera, però és una qüestió de competitivitat, anirem perdent competitivitat si aquest no és el model que s'instaura, si és una estratègia més global. Podríem dir que va per aquesta línia. Què més em volia dir en aquest sentit? Sí, clar, sempre poso el mateix exemple. La qüestió és a quins costos, no quan estem disposats a pagar per això. Sempre poso el mateix exemple. El 1830, 32 crec que va ser, el govern britànic va prohibir, va abolir l'esclavitud en el seu territori. D'acord? I llavors els propietaris d'esclaus li van demanar al govern britànic que els hi pagués per aquella pèrdua de capital que tenien en forma d'esclaus. Si tu ara em treus si fins ara els esclaus eren legals i ara tu m'ho treus, tu m'has de pagar això. I el govern britànic, efectivament, va pagar als propietaris d'esclaus l'alliberament, no els esclaus per lo que havien patit, els propietaris d'esclaus per la pèrdua de capital. Vale? Això va ser una pasta increïble. Sabeu com va deixar de refinançar aquest deute el govern britànic? Clar, la gràcia del govern britànic és que com mai no ha fet un default, no com nosaltres, que sembla que aquest segle passat ho van fer 60-70 vegades, com mai han deixat de pagar el deute, es pot seguir. Van acabar de pagar el refinançament d'aquest deute, crec que el 2015. Clar, ara què passa? Imaginem que diem no, anem a baixar i per tant els cimenters no poden produir més de tant CO2. Quin serà el problema? Que ells tenen unes fàbriques en marxa, d'acord? El ciment és un producte barat que requereix grans inversions. Vol dir que tenen grans períodes d'amortització. Clar, si ara els diem no podeu fer més aquest ciment, ells ens diran, vale, pagueu-nos les fàbriques que teniu en marxa. D'acord? Llavors haurem de pagar, diguéssim, si haurem de comprar aquestes fàbriques que també ja no serveixen per res més. Diguéssim, els esclaus encara van fer una feina com gent lliure. Les fàbriques no se serviran, no sabem, no sé què farem. Per tant, també hi ha un tema de quins són els costos a funció del termini de realment dins d'un marc que tenim normatiu i legislatiu de fer aquests canvis. No? Bueno, els governs de dreta i extrema dreta, bàsicament perquè són idiotes, el que faran serà equivocar-se àmpliament i per tant ho retrasaran, etcètera, etcètera. Però jo crec que la tendència en aquest sentit... I, bueno, és que si no, quina és l'altra alternativa? 6 graus d'increment a final de segle? Si ja hem vist el que ha passat aquest estiu aquí a Barcelona. Bueno, ja ho estem veient. Ara ja som... Mira, jo pensava que això ho volien els meus fills ja grandets i els nets, si és que algun dia tinc nets. Però no, això de... Com la CNN està passant, ho estàs veient, no? Bueno, no sé, quin serà... Evidentment, es generaran discursos que ho justificaran tot, però... Però és evident, diguéssim, el que passarà. Jo crec que, en realitat, tard o d'hora, suposo que la gent que es manega se n'adona compte d'això. Ara, que ens ho faran pagar? Sí, ja dic, com el govern britànic va pagar els propietaris d'esclaus, no els esclaus, lliurement. Jo aquí també penso que, com per ser molt objectius, també, com en el nostre dia a dia, que aquí hi ha com diversos tipologies de dies a dia, no? Però jo crec que hi ha una part que és més, com més de responsabilitat personal, que és el que estem fent, formar-se, intentar-ho aplicar en els projectes la mesura que pots, i hi ha una part més d'incidència, no? Pues intentar que entitats d'ordre superior, com pot ser el Col·legi d'Arquitectes, doncs demanar-li de forma constant i fefaent, demanar-li que opini sobre això i que opini d'una manera rigorosa i en la línia del que estem parlant avui, ojalà, no? Però també això, vull dir que nosaltres tenim aquesta responsabilitat, però també estem molt, molt limitats, diguéssim, no? I per tant, doncs, perquè a vegades també ve aquesta part més pessimista, com d'autoflagel·lació, de dir, hòstia, no, no,
tot va molt lent, no, ningú en fa cas, no? I abans ho parlàvem amb l'Albert, doncs que és veritat que tot va lent, que moltes vegades, com que és un problema socioeconòmic, doncs sembla que la direcció és la contrària a la que a tu t'agradaria, però si tirem 20 anys enrere, diguéssim, quan, per exemple, quan es va crear Societat Orgànica, i fent balanç d'aquests últims 20 anys, doncs han anat canviant molt les coses, no? I, per tant, doncs anem fent avenços. No, segurament no al ritme que ens agradaria, no? Però anem fent avenços. Totalment d'acord. Bueno, jo crec que hi ha un tema que és fonamental, que és l'economia i la política, i que en realitat es podria fer molta més via. Tots estaríem d'acord bastant ràpidament que la sostenibilitat és d'interès públic, no? Només que si això és una frase feta, ho canviaria tot molt ràpidament. I jo confio en l'administració més local, els ajuntaments, que al final es financien a base dels IBIs, però són els que tenen l'impost de construcció dels ITIOs. Jo crec que si realment s'ho creuen i tenim governs progressistes, s'hauria de primar beneficis, descomptes dels ICIOs i dels IBIs, les construccions més sostenibles. Això ho podem fer, és purament local, no cal apel·lar a Europa, Madrid, Barcelona, no sé què, cadascú del seu poble ho podria engegar. Jo crec que això és un primer pas important. I és molt fàcil de fer, per ser esclar, toco el duro. Sí. L'àmbit local sempre, no, comentem que és com l'escala apropiada de la sostenibilitat, perquè té aquesta barreja de d'això, de treballar amb la biosfera en el sentit ampli de la paraula, i després també que a nivell organitzatiu moltes vegades és més senzill, no? Té limitacions en quant a l'àmbit del que poden decidir, però és com més senzill. Molt bé. Què més? Alguna dubte, aportació? Hola. Hola, Berta. Hola. Jo volia... No sé de quina manera, quines possibilitats d'incidir teniu, no? Però trobo a faltar coherència entre totes aquestes directives, que com pot ser que els fons Next Generation, que premien la reducció de consum energètic, no considerin en absolut l'energia embeguda en els materials que s'utilitzen, no? Aquí hi ha com una manca de coherència interna, no? En què els fons públics no exigeixin o no considerin en absolut l'impacte ambiental de les actuacions que només busquen la millora de l'eficiència energètica per si mateixes, com si no tingués cap cost ambiental el material que utilitzes. No? Llavors, aquí trobo que hi ha una contradicció amb, no sé, entre una directiva i l'altra, lamentable, no? I la pròpia administració no ho considera. Bueno, l'administració, aquí, jo, que som un petit comitè, quan era l'altre dia assistia a una jornada de rehabilitació, de com està el sector de la rehabilitació a Catalunya, i primer em van començar a sortir com paraules bastant polite, però al final em va sortir un disbarat, diguéssim. És a dir, estem en el moment en què clarament és més necessari rehabilitar, és l'any que hem rebut més diners d'Europa i és l'any que anem invertit menys en rehabilitació. És a dir, el paper de l'administració deixa de desitjar bastant. Però bueno, és igual, és el que hi ha i aquí hem d'apretar, diguéssim. No? En aquest nivell, com deia l'Albert, fins al 2030 no estarem totes obligades a calcular la petjada de carboni. No? Perquè, bueno, així ho diu la directiva, per tant, encara queda un recorregut fins que això sigui obligatori. Llavors, els fons Next Generation, diguéssim, van a remolc d'això, i clar, no ho han fet obligatori. L'altra cosa és que hi ha altres línies abans de fer-ho obligatori que per mi són molt importants, com és la línia de sensibilització i començar a conèixer aquest tema. Sí que haguéssim pogut obligar a calcular-ho sense que això fos limitant en l'ajuda, per exemple, no? Però sí que jo me'n recordo al 2006, quan van treure el decret d'ecoeficiència, que s'havia de canviar a l'any següent, diguéssim, el 2006, i estem al 24, doncs allà ja vam intentar, també amb l'Albert, empujant perquè ja el 2006 obliguessin a fer aquest càlcul. Només que l'obliguessin a fer, no et limités a res, però que te'l fessin fer i tota aquesta informació es recollís a nivell de Catalunya, etc. Però bueno, anem a poc a poc. La Unió Europea treballa en un conjunt de països que estan en una situació molt deshomogènia. O sigui, a França ja és obligatori tenir les DAPs i ja tenir un sistema a partir del qual, per clar,
Si ara comences a demanar-li les emissions dels materials i que aquestes emissions siguin comparables, o sigui, és tot un problema bastant important. Hi ha que ho tenen més avançat i aquí està encara endarrerit. A més, clar, s'introduir un concepte de mercat, diguéssim, algú que genera competència en el mercat nou, amb la qual cosa hi ha molta gent que encara no està ni s'hi ha posat a pensar, diguéssim, no? Que, evidentment, això té que veure, com deia l'Albert, a una administració, per això he posat allò de l'informe que els van fer a octubre de 2007, on els dèiem, ei, que això és la meitat de les emissions de l'ús, o sigui, per tant, la tercera part de les emissions totals, no? A l'any següent de sortir el codi tècnic, no? Evidentment que la nostra administració ha sigut lenta i doncs, bueno, està clar, funciona a cop del que li diu la Unió Europea, això està clar. I la Unió Europea treballa, diguéssim, ara de moment, això el 2030, haurem de ser capaços de dir quantes emissions. Per tant, ja tindrem un sistema homogeni d'avaluació, etc etcètera, en el qual les indústries ens haurem d'haver posat tots d'acord que allò que es diu per un determinat material és compatible amb el que es diu per aquell altre material perquè puguin ser compatibles en el mercat, no? Perquè puguin competir entre ells. I això apretarà molt, molts materials que tenen a escala europea, òbviament. O sigui, tot el que és el ciment, l'acer, tots aquests materials, òbviament, entraran amb això, no? Jo crec que en aquest sentit és l'endarreriment del que hi ha. O sigui, la Unió Europea no li pot demanar encara a Espanya perquè no hi ha la situació per poder fer això, que seria ben normal i ben lògic, no? Molt bé. Mira, ja tenim aquí el César. Si us sembla, són i 50, fem aquests 15-20 minutets de descans per poder anar on vulgueu, descansar una mica, estirar les cames i ens connectem d'aquí a les 12 i 10 aproximadament. Us sembla bé? Sí? Molt bé. Molt bé, doncs fins ara. Moltes gràcies. Fins ara.